L'educació és fonamental per la formació dels infants, però malauradament no tots hi poden accedir. Com a joves, volem que els infants, siguin com siguin i tinguin la situació que tinguin, puguin accedir a rebre una bona educació. Per això, demano als polítics que ho facin possible. Tots aquells diners que invertim per a satisfer les nostres necessitats secundàries podrien ajudar a salvar vides a través de les vacunes. És per això que crec que no tots els nens tenen el mateix accés a la sanitat. Gaudir d'una vida sana i del benestar personal és molt important. I per això crec que al 2030 això hauria de ser una realitat. La pobresa s'hauria d'erradicar abans del 2030. A Catalunya hi ha pobresa i tu pots ajudar a combatre-la. Pots participar en campanyes de recollida d'aliments, roba o joguines. Jo li demanaria als polítics que destinessin més diners a fons socials i que ajudessin aquella gent que té problemes per pagar el lloguer. L'objectiu de desenvolupament sostenible, pau, justícia i institucions sòlides, crec jo que és el més important. El que hauríem de fer nosaltres és impartir justícia i pau cada dia en les nostres accions. Per exemple, si algú pega a un, doncs aturar-lo. Ho hem de fer perquè la societat del futur vagi bé.